Totes benvinguts. Per trencar un poc el gel i començar la presentació del poemari de Pepa, jo he fet una introducció i després passarem a fer un poc de quatre preguntes que no m'he preparat, però que aniran sorgint. I així farem un poc d'introducció i després, per a fer-ho més dinàmic, una petita entrevista per a que ja ens explique com ha sigut el procés d'elaboració del llibre i de creació. Però abans de tot, hi ha aquí tres persones que són grans lectors i grans lectores de segur i que tenen que sortir aquí a l'escenari, a aquest procés d'aquí, per a llegir uns quants poemes. I estic parlant de Dani, de Laia i de... Perdó. Exacte, i d'Italia. Bona tarda. Bona tarda. Mirau, a mi perro, el compañero. ¿Por qué te has ido? Te trajo el viento, que no tiene nombre. Me alegraste mi soledad, como un pensamiento de luz. Veo pasar serenas las horas. La luna cae, rojiza y sombrilleta. Los ciegos ondean lentamente. Miro las estrellas, subiendo a la colina desierta. Y desde allí llamo a los vientos de los vientos. Y me responde el silencio de la noche. ¿Por qué te has ido? Pandora, como una ventana a una tormenta, quedará en mí toda la fantasía, la luz y la calma, aunque esté nublado. Quisiera no solo poder escribir o pintar, quisiera poder plasmar todo cuanto siento. Quizá mi corazón busque sin encontrarlo, un más allá dentro de mi mente. Pero yo pregunto, ¿hasta dónde y cuánto? ¿Acaso no es bastante ser yo misma? Sé mis propios sueños y que los años me dejen. ¿Cómo no? Esa melancolía y la esperanza de que existe ese algo. Aunque en las noches el silencio me tristece y los pinceles y la pluma se me nieguen, yo sé que siempre hay un mañana y un eco en mi interior que dicta sigue. Si alguna vez las dudas me comprimen y siento que me ahoga la impotencia, abro la caja de Pandora y miro dentro y veré lo que es para otros la existencia. ¿Ha gustado ya? ¿Pero qué vosotros gustáis? Estás últim molt bé. Miren, Laia. El llaurador. Mans seques i tostes que pareixen de fusta, arrugades de treballar al sol, amb la terra, bruta i vella. Mans de llaurador, a l'hivern, al tren de l'alba. Deixes ta casa i comences a caminar amb el fred, amb l'aire. Eres del poble i del camp, de la sèquia i de la primavera, i amb les teues mans, tosques i arrugades, traus de la terra la veu de la collita. Pepa Mateu em va demanar fa dies que fora la conductora d'aquest acte de presentació del seu poemari Sueños. I vaig acceptar. Toca explicar els motius pels quals he acceptat aquest paper que m'atorga l'autora d'aquesta presentació. Per una banda, perquè ens coneixem des de fa uns anys gràcies als tallers de creació literària de la Universitat Popular, dins dels quals hem creat, podríem dir, una família pròpia. De fet, també també uns quants aquí avui la presentació com faig de Pepa. Per una altra banda, ella té una anècdota amb el meu pare que s'emmarca dins del món de la pintura i que m'ha contat en diferents ocasions, cosa que em fa més propera a ella. Després, si vol, ja l'explicarà. Ara, voldria centrar en un dels versos del poema Cuando el mundo, que diu així: cuando el mundo era nuevo,
el cielo dio furor a los poetas. Potser que és un dels que més m'ha agradat del poemari de Pepa. De fet, els he rellegit diverses vegades, perquè és com el gènesi poètic d'una de les pulsions que impulsa a escriure. El furor, la denúncia, que se sumen a l'admiració, a l'alegria, a l'harmonia i a l'estima. Els desenganys i la nostàlgia per composar aquell mosaic tan ampli i universal que és la poesia. Es trasllada a persones amb una força especial que no renuncien a la creativitat, a la creació i a mantenir viu el motor de la curiositat i la vida. Pepa escriu seguint un model i un estil marcadament romàntics. En el seu concepte més ampli, que inclou també un component un poc més tràgic o dramàtic. La seva poesia trasllada l'empenta vital de la persona que aposta tossudament per viure amb alegria, de la persona que s'enlluerna amb la lluna, però que també té en compte la seva cara oculta i, malgrat això, manté la seva llum encesa. Avui mirava els apunts que vaig anotar en una llibreta en arribar a casa després de que em fera la proposta d'acompanyar-la avui en la presentació. Les primeres anotacions que vaig fer abans de redactar el curs de la presentació diuen parlar de la seva energia, del seu esperit jove, més enllà de l'edat, destacar les seues ganes d'aprendre i, per últim, comentar que va ser una de les persones que durant anys van mantenir les brases de la poesia a Benicarló, una ciutat de la que han sorgit poetes i entreferits d'una manera remarcable. Ja en la dècada dels anys 50, Fontcoberta va crear un premi de poesia que en una edició va guanyar Carles Salvador. Però al llarg dels anys, la localitat ha evolucionat a nivell cultural en autors d'assajos i ha generat poetes, homes i dones que han mantingut i han passat el relleu a altres generacions, mantenint la paraula viva. Aquest poemari conté poemes en castellà i poesia i algun altre text en valencià i conté un pròleg realitzat per Blanca Jovaní, companya també dels cursos de creació literària de la Universitat Popular. Això no vol dir res, vull dir que hi ha alumnes de creació literària que s'han posat a editar llibres i la professora pues, va dir que els acompanya a les presentacions i ja està. Pepa, molt benicarlanda, dedica uns versos a un dels pilars econòmics de Benicarló, que justament és el que ha escollit Laia abans per a llegir, la gent del camp. Un poema que finalitza dient: eres del poble i del camp, de la sèquia i de la primavera, i amb les teues mans tosques i arrugades traus de la terra la veu de la cultura. I després d'aquesta introducció, voldria que fora ella mateixa la que ens expliqui un poc com ha sorgit el llibre, què l'ha motivat i com ha estat el procés. Pepa, te passo el llibre. Pues bueno, el llibre ha sorgit pues perquè un dia jo estava arreglant papers i em va sortir un poema i el vaig llegir. I entonces me vaig quedar pensativa i vaig pensar, quan anava pels pobles, per tots els pobles del Maestrado, en el grup Cospinela, i ho visitàvem. En aquests pobles, l'altre de nos venia de Sevimos, mos recibíem molt bé i mos ho passàvem estupenda. I me vaig quedar així un poc nostàlgica i dic, oh, que no ha replegat de tots els poemes que té i la junta de tots. I doncs, bueno, doncs el que faré serà escriure el llibre. I entonces va ser en aquest moment quan me se va ocorrir escriure el llibre. I ara sí, així me va ser. Molt bé. Estem així. És que tinc que destacar que Pepa és una persona molt divertida i, bueno, la sé, mos riem molt en anècdotes que potser ara, no sé si venen al cas o no, me deixes que n'hi conté una? Sí. La última classe... La última classe teníem que fer un exercici que tenia que incorporar diversos elements.
I tots eren elements, la veritat, d'èpoques passades, no? De l'època dels cavallers i tal. I, però hi havia un altre element que era un autobús. I quan va arribar el torn de llegir el text, doncs parlava d'un text dels cavallers que anaven en cavalls, no sé què, sí. I al final de tot, ja acabaven, i clar, la miràvem tots com hi havia l'autobús, on està? Diu, i aquella nit vam sortir en una cosa quadrada en rodes i era un autobús. És que ja vaig col·locar tots els temes que havia de posar. Però jo l'autobús no sabia posar. Però no me'l volia deixar. I al final no vaig posar així. Però va ser la manera de dir. I al final l'he col·locat, com que no serà ella, com fora tenia que entrar, no? En l'autobús. I és una persona, això, que és molt directa, molt, mostra molta passió i és molt propera. Però això ho té, que és el que pensa ho diu, i ja està. I si t'agrada de rei, si no també, és veritat? Sí. Val, i ara anem a parlar de com vas escollir, de tots els poemes que tenies, sí. Del material, perquè vas escollir els que conformen el llibre. Els que estan en el llibre? Sí. Pues bueno, n'hi ha alguns que els tenia, de quan anaven al grup Espinela, i això els vaig arreplegar tots, però després també n'hi vaig introduir uns dels últims que he fet. No sé si n'hi ha uns més antics, més dels últims, i no sé, posa tots ahir els que ja tenia en l'índio, i així n'ha sigut. I trobes alguna diferència entre els primers i els últims que has fet? Perquè també no havies escrit mai en valencià i ara t'has llançat, o ja havies escrit en valencià? Bueno, la veritat que en valencià escric, però faig moltes faltes en valencià. Tinc que fer un cursillo de valencià. Jo els escric, però després m'hi corrigeixen. Els de valencià m'hi van agradar molt, m'estan agradant. I estic trobant gust amb valencià. Antes no us escrivia en valencià, però ara m'hi van agradar. I m'hi vaig entrenar ja, fent alguns. Per què s'ha titulat Sueños? Per què has escollit Sueños? Pues bueno, perquè un dia estàvem en una decisió i jo vaig dir, sabeu que escriu un llibre i que lo dedico a vosotros, eh? Sí, lo sabemos ahorita. Bueno, pues entonces, entre los tres, vamos a elegir un nombre. Entonces van dar a alguns noms i el que nos va agradar als tres va ser, mira com sempre, va ser Sueños. I la cosa és. I dins del integrat al llibre també surtes tu pintant. Perquè és una de les teves grans passions, és una manera de creativa d'expressar emocions, també, conta una mica. Pues bueno, hi ha alguns poemes que estan pintant, pues, se me van ocorrir, i vaig deixar la pintura i ja estava escrivint. Me s'han acordat alguns que parlen de la pintura, i nosaltres que parlen del mar i de la pintura. Nosaltres que parlen d'amor, i nosaltres de vivència. De Ximet, sí, que va estar al camp de concentració i era un veí meu que cada vegada que sortia de casa pues, tenia ganes d'explicar tot el que havia passat. I ell me deia que la família d'ell no l'escoltava i a mi m'enxinsava a escoltar-la. I és que mos sentàvem a la taula i ella anava desgranant pues, tot el que li havia passat al camp de concentració. El número que tenia, tot el que passava, les coses tan horribles que havia passat. I estan uns tres i hores parlant. I de sí, doncs este senyor va escriure un llibre i un dia que com vam anar la família de Lío a Montanejos, al poble del costat, este senyor era d'allí. I entonces allí van fer una estàtua que no tenia cara. La família va anar a fer una estàtua i nosaltres vam donar de flors i vam fer un homenatge al soldado desconocido, perquè d'allí hi havia molts soldats que havien mort al camp de concentració. I va ser que vam dur un llibre i vam donar a l'alcalde. Era que a este senyor, per mi li van fer més cas després de mort que antes. I jo tinc moltes fotos que m'he de donar i moltes coses que escrivia. Per això, després quan s'ha morir li vaig fer un homenatge a Ximet. I tens molts poemes d'amor, Pepón. Sí, alguns. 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 És una cosa important per tu, és, un, sí, sí. És una emoció important per tu, sí, l'amor, no? Sí, ne tinc uns quants d'amor. I nosaltres que parlem de la paleta quan pinto, nosaltres de, us ho he dit antes, de la
paleta, de la pintura, de varietat. I els últims són en valencià. No, els de mort són en castellà. No, són els últims, és que un al meu pare, l'altre és este senyor, que està a la carta de concentració, un altre al llaurador, l'altre un garrofer, tots estos me sortien més en valencià, estos. I la coberta del llibre és una pintura... La coberta és un quadre que vaig pintar jo, que està allà fora. No, està allà. Sí. Ah, sí, i havia de fer un dibuix i me va agradar això perquè vaig veure uns colors molt càlids i molt sols i me va agradar la coberta. Molt bé. Sí. Doncs pues bueno, jo l'he tingut molt bé, estic molt contenta amb nada, que sense ells no haguera pogut tindre el llibre. M'han tractat molt bé i estic molt contenta d'ells i us dono les gràcies. I després que han vingut així la presentació del llibre. També vos dono les gràcies a tots que heu vingut a la inauguració del primer meu llibre, que ja vingut. També veig algunes persones que han vingut en representació de l'Ajuntament, us dono les gràcies. I a Alicia Toscoliano, que m'ha fet de presentadora. Gràcies. Escolta, i ara què sents? Te veus el llibre i què sents? Pues sento com si fos un xiquet meu, com si n'ha criat un xiquet. Vale, pues. Sí. Sí, sí, perquè no m'ho esperava. Com és la primera vegada, pues claro, me'l miro així i dic, oh, que bonico ha quedat, ara ha quedat molt bé. Ha quedat molt finet, eh? Saps que sí? Sí, les invitacions també han quedat molt bé. Gràcies, Almada. Hi ha algú que vol dir alguna cosa? Mercè? Vols sortir? Sí. Vols seure aquí? No, és igual, jo no sé si m'han de dir amb el micro, eh? Bona tarda. Bueno, pues ja t'ha parlat el micro, no hi ha problema. Si vols explicar la música, va la gent. Val, és que tinc que mirar la meva. Ah, val. És una cosa que no la trobo jo. Sí, jo t'ho vull dir. Gràcies, gràcies. Quan em vam explicar el projecte, però jo m'ho passo pipa, molt bé, allà sé que t'has de ser un inglès. Qui és Pepa? I jo puc dir que vaig conèixer la Pepa fa un any a l'escola de pintura. I coses del destí, jo era una dona, qui era aquesta dona, per activa i enigmàtica. I con mi paleta tengo todos los sueños a mi alcance, mis pinceles son flechas de Cupido, con ilusiones y fantasías. Ostres. No és possible. Com pensem igual, Pepa? Com pensem? Colores calientes y fríos, sombras y claros, juntos unos con otros. Me fabrico sueños y quimeras. Si te dan una d'un artista, d'una dona avançada en temps, de pas no és com massa pronte, 40 anys massa pronte. Sí, m'agrada més gent més tard. Seria més jove. Què vas pensar aquesta dona? No puc fer les temps. Ja m'ho veia. Massa molt. Con el azul, con el azul tengo el mar, apacible y sereno, si eras la arena que lo acompaña. Y blanco de nieve son las olas que lo bañan. ¿Cuántas cosas comparten? ¿Cuántas cosas lisan para el nuestro corintio? Soledad y tristeza, que resbaláis por mi corazón, porque ya está ocupado por mi mundo interior. La nostra chiqueta interior es intensa, está viva y ocupa el nostre ser. Le de llum, le de cosas noves per descobrir. Una d'elles és la que nos uneix, que és l'art de la pintura, l'escriptura i, en definitiva, la creativitat. Mar extravagant, avançada i actual, també hi havia xiqueta, capaç d'anar a dins. L'asme del món dels nens, Ivana, Daniel i la Laia. Avui estan ací per veure que l'edat no té temps. I la postdata de Sergi Cambrils és que eres un torpedo humano.
volia revindre, i diu, saps què? I si poso el tasquet? Sí, i la meva mare no ens ha dit, no, sí, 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 prepara'l i porta'l. I allà hi van anar els dos, a fer els motors quadres, a partir de l'Ajuntament, bueno, fes tot el procés. Entonces, bueno, res. I el dia antes, d'obrir l'exposició, me'n vaig jo a veure com havien quedat els quadres i estava son pare d'Alicia, encara que dia. I li dic, què li pareix, senyor Coscollano, els quadres? I diu, pues mira, des dels que has portat, ixe m'agrada molt. Ixe té força. Fem-me cas a mi i siguis pintant. No vaig quedar així perquè no pensava que li agradaria més que l'altre. Era una posta de sol, que si li va agradar. I no és que anava pintant desesperat, però jo me'n recordo sempre d'aquestes paraules. Jo vaig anar seguint pintant, seguint pintant, i l'any siguient vaig poder portar un quadre i va guanyar el primer de venir a bloc. I jo sempre me'n recordo d'aquestes paraules. I ara Alicia, allà a la classe d'escriptura creativa, només de dir, mira, me'n recordo de ton pare, i jo que s'ha dit tot per un nen, que me'n va a mi mamó. És una anècdota que tinc de son pare. Ara feia els cartes de les festes i feia uns dibuixos molt bonicos. I ara pues mos trobem en l'escriptura. És una altra manera d'expressar-nos que també està molt bé. Si algú vol fer algun comentari o donem per... Tu vols dir alguna cosa més, Pepa? Jo no, si algú vol preguntar-me alguna cosa, m'ho pot preguntar perfectament. Si algú vol. Sí, mira. Quan has començat a parlar de les teves poesies, has dit alguna cosa del mar. Has comentat que el mar també formava part del temari de les poesies. Tu, aquest tema del mar, com ha sigut per tu? Com has sorgit aquest tema del mar? Ja saps que a l'Amèrica Roig és un lloc de mar. A mi sempre m'ha agradat la mar. Jo sempre he viscut prop de la mar i el mar me relaja molt i m'agrada molt. I pensant en el mar, me surten les poesies. Tinc una poesia que sí, així que se titula El mar és mi amante. I tinc diverses que parlen del mar. Soc una enamorada del mar. I un poblet de muntanya doncs va passar uns dies bé. Però per viure no, per viure al costat del mar. Este se diu El mar és mi amante. Quizá mis ojos no verán más el mar, de ligeras olas dormidas en el aire. El mar es mi amante, que llora mientras canta, y en su voz se extingue como pájaro muerto. Los versos de sus labios son como pájaros grises, de cenicientas estrellas dormidas con el mar indomable. Sus caricias son sueños, amor hecho de eternidad. Es un mar delirante y sus alas son plumas, como sueño de un amor soñado. Con los cuerpos estrechamente enlazados, llenaré las noches y los días. El mar es mi amante, fiel respuesta al deseo, y dormiré sobre las espaldas oscuras que las olas van cruzando. A tu t'ha costat una miqueta més, però vull dir-te jo que enhorabona
perquè ara et pots considerar poeta, perquè ja m'ho has donat a nosaltres, sí, l'essència teua, i aquí està el testimoni de la teva vida, dels moments que has viscut tu i que seran eterns. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra atenció.